Però té una peculiaritat aquesta experiència. En qualsevol de les autores o autors que llegiu que parlen del que és l'experiència religiosa, la característica és la següent. En el moment en què jo soc conscient de que prego, ja he deixat de pregar. Jo prego, clar que puc pregar i puc pregar, però en el moment en què dic, fixa't que bé, ara jo estic aquí pregant i Déu m'escolta i jo parlo i no... Ara ja no estic pregant. Potser estic analitzant el que he fet fa mig segon, que pregava, però en el moment en què prenc consciència, aleshores no estic pregant. I potser en el segon següent torno a pregar. M'explico amb això? Això, que és propi i està descrit així en tota la literatura espiritual de nivell, no és només per l'experiència de pregària, però és molt interessant quina és l'altra experiència humana que respon a aquest tipus de model. Perquè és l'experiència, ara puc agafar tu, Pilar, d'exemple, és l'experiència de l'amor. Jo ara imagineu que amb la Pilar estem en un diàleg amorós i jo, mentre ella em mira o m'acarona o se m'acosta, jo estic pensant, fixa't, ara la Pilar i jo ens estem estimant, ara s'acosta la Pilar i ella em dirà, escolta tu, on te n'has anat? Torna perquè he parlat que t'espero. És a dir, l'experiència màxima de la nostra subjectivització, tant si la conceptuem en un marc religiós com a experiència d'oració, que no és res més que una relació. Com si ens quedem en el nivell no religiós de l'experiència antropològica que ens dona sentit i que et fa sentir que la vida val per alguna cosa, que és l'experiència interpersonal d'amor, no respon a aquest tipus de model, sinó que respon al model obert. Per què? Perquè és una experiència, com ja he dit, relacional. És a dir, que allò que ens defineix l'experiència no està en mi ni està en la Pilar. O millor dit, està en mi i en ella, però de fet està en el que fem jo i ella juntes. És una cosa dinàmica i és un esdeveniment, no és una substància inert, fixable, definible i delimitable. És un procés i com a tal procés és sempre nou, és inèdit, sempre nou. I quan tu el vols fixar, tant l'experiència d'oració, l'experiència de Déu com l'experiència interpersonal, que ja sabeu que en les tradicions espirituals sempre la dimensió vertical i horitzontal són indissociables, el cristianisme això ho representa la creu, però qualsevol experiència espiritual que parli d'un transcendent sempre el troba en la manera com ens tractem els uns amb els altres. Per tant, en aquest sentit, no és una sorpresa, si un coneix aquestes tradicions, que puguem identificar l'experiència d'oració i l'experiència d'amor interpersonal com aquelles que ens obren els ulls a una identitat profunda que va més enllà del que és controlable, objectificable, mesurable, quantificable. I és més enllà del que és quantificable no perquè sigui eteri en un sentit, no sé com, això, esotèric o de nebulosa, no, és perquè corre, perquè és viu, perquè es mou, perquè cada segon ja és distint, perquè en el moment que ho vas a buscar ja ha canviat. Però no té res d'esotèric, és completament de peus a terra i no hi ha res més pràctic, per dir-ho així, que aquest tipus de relacions que en diem d'amor. Això és el de cada dia, però en canvi no les podem controlar mai. Per això Lacan i l'escola lacaniana en aquest subjecte li posen aquesta barra, que això ja, que sapigueu una mica psicoanàlisi, el subjecte castrat, que sembla, si ho llegim des de Freud, que la castració sigui la pèrdua d'un òrgan anatòmic que més les dones no hem tingut mai. Doncs bé, tota la relectura que fa Lacan d'aquesta tradició, la castració és el que està simbolitzat amb aquesta S barrada i vol dir exactament això que us he dit ara. Vol dir aquesta autoconsciència que jo soc i mai no puc abastar allò que soc. És com la frustració implícita en el ser que respon a aquest model. En el ser que dintre no hi té quelcom fixa, sinó una oportunitat, un espai de llibertat en definitiva. Aquest espai de llibertat interior és la nostra joia i la nostra frustració. És allò que ens proporciona la força de viure i el gust de viure i és el que dona la sal de la vida i tot el que podem anomenar interessant. I també és d'on venen aquestes angoixes, frustracions i dificultats quan intentem què? Sempre i únicament quan intentem controlar aquest espai interior, quan intentem fixar allò que és impossible de fixar. A la tradició bíblica, aquest espai o aquesta dinàmica que ens constitueix com a persones s'expressa tant a l'Antic com en el Nou Testament, però sobretot en el que en diem la Bíblia hebrea, amb la noció de pelegrinatge. És a dir, el ser pelegrí significa una qualitat antropològica
que no et pots aturar mai. I si t'atures, ja has perdut el tren. Després es pot tornar a agafar, no és cap missatge negatiu, però en aquest sentit, aquesta dinàmica constitutiva de la nostra interioritat dins fonda és el que aquesta tradició expressa amb el pelegrinatge, i després amb una imatge que molts de vosaltres també la coneixereu. Us sona la seqüència bíblica del mannà? El mannà en el desert, pels qui no els hi soni, doncs és un passatge bíblic que el que explica és que els israelites al desert no tenien què menjar i Déu diu, no patiu, que jo us en donaré. I llavors cada dia plovia com una rosada sobre del campament i sortien els israelites a recollir unes boletes que eren, no sabien què era, i en l'hebreu mà vol dir què, i deien, què és això? I ha quedat això del mannà. Llavors recollien i podien menjar per aquell dia. Però la instrucció o la condició de poder alimentar-se d'aquesta manera era només podeu recollir suficient mannà per un dia. I prou. No en guardeu més, perquè si en guardeu més passarà una desgràcia al campament. Llavors hi ha una anècdota que algú sí que diu, jo amb el mannà d'un dia no en tinc prou, deixa'm acumular per demà, i si pot ser per tota la setmana, cap a sota del llit, i allà es podreix, i llavors hi ha un desastre, es mor gent i tot això. Però és o no és un bon símbol el que intentem fer en el dia a dia? On diu, mira, jo, si puc controlar una mica més, ja estic més tranquil, perquè només amb el del dia sembla que no, i a més el del dia ja veieu que és un símbol, no per dir que en 24 hores sí que t'és lícit controlar, no, és que és cada instant el que l'has de deixar fluir, és a cada moment que tu pots viure amb aquesta actitud oberta, que les tradicions espirituals anomenen fe i de mil maneres, però que podem parlar-la també com una actitud de confiança, d'obertura i de, com és això, de risc. Aquesta paraula de risc, un risc que no és un risc temerari o un risc de fer por, d'excitar-se a nivell allò dels xinesos, del múscul cardíac, sinó que és un risc constitutiu, deixar-ho obert. Tu no controles la vida i com més la controles no anem a millor. Això tindria una lectura que, per desgràcia, avui no la puc fer, però aquesta retòrica de la seguretat i de l'evitar el risc és fonamental en la manera com la nostra societat contemporània, sobretot després dels atacs de l'11M i del 9S i del 7J o com se digui, això no sé si ho heu notat, com se sent, si algú té interès i no sé ara si està en francès o en anglès, però és a YouTube podeu buscar Alain Miller, és Alain, l'escric aquí baix perquè és que ho posaré aquí dalt però no ho veureu, Alain, així, i llavors Miller, aquest és el gendre, el yerno, el casado con la hija de Lacan, i és un psicoanalista que viu avui en dia, està a París. Alain Miller té uns vídeos al YouTube parlant de la seguretat en el context que jo ara us estic definint, que jo crec que valen moltíssim la pena per obrir els ulls a coses que ens hi anem acostumant com si fossin normals i en realitat són molt menys que normals. Doncs bé, aquest model, com us he intentat definir, és exactament, com he dit, el model que en aquestes autores, i anomenat Gertrudis de Helfta, però ara anomenaré una que per tots serà coneguda, Teresa de Jesús, aquesta mística del segle XVI, i també potser coneixereu la seva imatge per parlar de la subjectivitat i de la fisicitat, és a dir, de l'antropologia, des del punt de vista de la seva experiència personal. Teresa de Jesús té un llibre que es diu Las Moradas o El Castillo Interior. I la manera com Teresa de Jesús explica la seva pròpia experiència de corporalitat, que no la dissocia, jo ja uso paraules modernes, però ella quan parla, no ens parla com un tot. Aquesta experiència és com si, compara ella, la nostra realitat de persones fos que nosaltres vivim com si fóssim els guardes o els soldats que vigilen la ronda d'un castell. I en aquest sentit ens passegem per la ronda del castell i ens mirem el castell, que és casa nostra, que és la nostra heretat, com si dient el següent. A fora, a la ronda del castell, quan plou, ens movem, ens mullem, quan fa sol tenim massa calor i pensem, els que viuen a dintre del castell, aquells sí que estan bé, aquells sí que viuen bé, i allò és casa nostra. El castell és casa nostra. Però potser passem tota la vida donant voltes, diu ella, a la ronda del Castillo sense descobrir mai que allò és casa nostra.